Només destacar que, com heu vist, les dades són contundents, són demostrades, afecten diferents àmbits de la salut. Estem parlant de que la contaminació atmosfèrica provoca patologies respiratòries, però també cardiovasculars, neurodegeneratives i també càncers. I estem parlant de que això és un problema de salut pública i ambiental de primer ordre. Però alhora és una amenaça evitable, és a dir, que hi ha milers de casos de malalties i de morts prematures que es podrien evitar si prenéssim les mesures adequades, com han explicat els doctors que han parlat prèviament. Estem parlant de que l'Agència de Medi Ambient Europea quantifica que hi ha unes 400.000 morts prematures a Europa, només considerant un sol contaminant, que és el PM2,5, que són les partícules més petites. I que això té greus efectes també, com s'ha mencionat, sobre l'economia. El que contrasta és la gravetat del diagnòstic i la certesa que es té del diagnòstic amb la paràlisi institucional i política que estem visquent en les darreres dècades. No? Com s'està ometent aquest problema greu i no s'estan aplicant les mesures necessàries. Nosaltres el que demanem és una resposta urgent. Com he dit al principi, creiem que és un moment propici en el sentit en què estem replantejant-nos la mobilitat i la manera en què vivim l'espai públic arrel d'aquesta dramàtica pandèmia que ens ha tocat viure, i creiem que el cost d'oportunitat per actuar serà molt més alt en un futur si no ho fem ara. El canvi modal que demanem, nosaltres aquí han sortit especialistes que han estudiat abastament la ciutat de Barcelona i s'han donat moltes dades de la ciutat, però recordar-vos que és una campanya que llancem des de moltes ciutats catalanes on es comparteix la problemàtica de l'espai públic i de la qualitat de l'aire. El que demanem és un canvi modal cap a modes més sostenibles que passa per incentivar el transport públic, restringir l'espai públic que avui en dia està dedicat al cotxe i a la moto i facilitar la mobilitat activa de vianants i bicicletes amb recorreguts segurs.